Passejant a la vora del riu Sena, que és on estic ara, de vegades em trobo això. Restes de foc que ha fet la gent. I on s'ha fet foc, després l'herba no creix. Es nota que l'herba no creix. La intolerància és representada moltes vegades pel foc. I com va dir Heinrich Heine, que allà on es cremen llibres, s'acabaran cremant persones. I és curiós perquè, quan no estem d'acord amb algú, cremem els seus llibres. I si no cremem els seus llibres, cremem les seves idees a base de discussions, baralles, descrèdits. I aquest no és l'esperit que trobem a la Bíblia, malgrat que hi ha gent que així ho entén, pensant que l'apologia és precisament això. Que trist que tinguin aquesta imatge de Déu. Tanmateix, del que es tracta és de que la nostra idea brilli per sobre de les demés, que guanyem els altres convencent-los, no simplement perquè els hi hem cremat les idees. Així que t'invito a que estimis a la gent, que mostris lo positiu de les teves idees.